ciutat, va visitar Pont de Vilomara i després, doncs, conjuntament amb els alcaldes de Mura, Talamanca i Rocafort, per poder fer aquesta visita conjunta en aquest patrimoni, que és un patrimoni, doncs, arquitectònic, és un patrimoni cultural i és un patrimoni també d'identitat, no? Que ens diu i ens explica com doncs, esdevenien els intercanvis, les activitats econòmiques, les activitats comercials, gastronòmiques, en tot aquest entorn. No? Per tant, sempre doncs, ens agrada poder tenir aquest contacte de primera mà. Tenim també la gran sort de doncs, compartir un patrimoni ecològic molt important i molt preuat, que és doncs, tota la muntanya, el Parc de Sant Llorenç, la Vall del Montcau. Per tant, també com a municipis, jo crec que posar-vos d'acord per orientar aquesta política conjunta de posicionament del territori crec que és molt positiu. I són aquells projectes que des de la Diputació agraïm perquè realment ens permeten tenir aquesta visió conjunta de vertebració d'aquest territori que avui, i una vegada més vol dir, escolteu, i volem seguir sent molts i molts anys més, no? I tenim molts actius perquè siguem un territori considerat no només a nivell català, sinó també a nivell doncs, europeu, no? Segur que doncs, tenim un patrimoni doncs, únic i per tant l'hem de poder posar en valor.